és que hi ha alguns personatges que es tenien clars des de l'inici, el Lluís, la Pasquala, la Pilar, sabien què havien de fer, teníem el tronc argumental per on s'havien de moure, però després ens hem anat trobant amb d'altres que apareixien per una necessitat pura i dura de disposar d'un personatge que, per exemple, obria la porta del número 30 del carrer del Roser del Poble Sec, el Sereno. No? Pam, pam, Sereno. Doncs venia el Sereno, obria la porta i creaves una mica aquest lligam de barri, de què havia aleshores, aquestes petites falques històriques, no? De la història petita, doncs ho tens. Però uns capítols més enllà necessites algú que faci alguna cosa i dius, anem a buscar el Sereno, que segurament ens ajudarà. Llavors agafes el Sereno una altra vegada, el vesteixes més en la primera part, perquè quan acabava de sortir tot just has dit Sereno i ja està, però li dones una mica d'identitat i a partir d'allà ja comences a recrear-lo. I és com a poc aquest personatge no només apareix obrint una porta, sinó que al final ens acompanya tota la novel·la. I això ens ha passat amb algun que altre personatge. Sí, hombre, amb el farmacèutic de Vall-de-roures, el senyor Pedro, que no té cognom, es diu senyor Pedro, sempre senyor Pedro. I clar, necessitàvem que les nenes han de fugir de Vall-de-roures, però necessitem, perquè clar, les tropes franquistes estan entrant ja, i llavors necessiten fotre el camp ràpid. I qui pot tenir un cotxe? Pues no sé, el farmacèutic, no? Llavors aquest senyor Pedro els diu, no us preocupeu, us portaré fins a una masia, se les emporta fora. I ja estava, vull dir, el senyor Pedro ja havia fet la feina i l'havíem instrumentalitzat i ja estava. Però ostres, després el senyor Pedro va creixent perquè a l'hora d'explicar, diguem, com és l'ambient de l'època i quins problemes i quines complicitats es van teixint, doncs aquest personatge que feia falta. I quan Antonieta escriu una carta i el senyor Pedro pel mig i tal, vull dir, és tot que un relat porta a l'altre i el personatge creix sol. En quant a ubicacions que fem servir per la novel·la, ja les hem esmentat directament. Per una banda està Vall-de-roures, que és on comença la novel·la, i de fet hi anirem recorrent de manera habitual, perquè de tant en tant ja tenim allà l'Antonieta, i ens servirà fins i tot per anar col·locant altres personatges que vindran, marxaran, vull dir que Vall-de-roures sempre estarà present al llarg de la novel·la. L'altre lloc serà Tolosa, que és a la Pilar, ja hem dit que marxa cap a França i s'instal·la a Tolosa, aquest serà l'altre referent en quant a lloc geogràfic. Sobretot Barcelona i concretament en el barri del Poble Sec, com m'estalvio al comentari. I a banda d'això haurien dues ubicacions més que em sembla que són prou importants, a part d'aquests tres ciutats. Per exemple. Sí, i després sobretot també és l'abadia de Montserrat i l'abadia de Montecassino, que aquests serien els altres dos eixos importants. Montserrat ja apareix a la primera part. I a la primera part apareix perquè d'alguna manera una qüestió que volíem posar damunt la taula era l'ostentació amb què els nazis corrien per aquí. D'una manera suau. Hi ha fotos a internet, surten, vull dir que el Palau de la Música, l'abadia de Montserrat, amb l'esmàstica allà posada, les joventuts hilderianes que van venir aquí, clar, això era... O sigui, el Franco pràcticament havia guanyat la guerra gràcies a ells, no? Vull dir que aquesta gent es passejaven per aquí tan tranquils. I llavors doncs això també es reflecteix a la novel·la i surt l'abadia de Montserrat, surten els nazis i de retruc, quan la Vera està fent les seves investigacions amb això de l'encíclica papal que està guardada en aquella caixa que pengen els segells, doncs també visita l'abadia de Montecassino perquè sabeu què va passar, que va ser bombardejada, va ser arrasada, però allà hi havia un tresor que es va haver de salvar, en fi, tot això que són dades històriques certes, doncs les introduïm com a llocs d'interès dintre de la novel·la i dintre de la trama pròpia dels personatges. No sé si voleu... Sí, jo vull dir una cosa. Ho he llegit, m'ha entusiasmat.
Bravo. Alerta, llavors aquí, quan vull parlar de la novel·la, tinc por d'explicar una cosa que si la gent no l'entengui. Per tant, has de parlar amb cautela, coses molt generals, per no donar cap pista de que passi això, no? Però jo crec que és una novel·la d'amor, total d'amor. És d'amor a la terra, a les persones, a les filles, a la família. Hi ha una entitat de família, una sensació de família increïble. Les germanes s'estimen, les filles també l'estima, el Lluís estima el Pasqual, és que és amor d'això. L'únic que no desprèn amor és la mare del Lluís, però és horrorós aquella dona, és horrorós aquella dona. Tan guapa, bueno, no dic tan... Que sí, A veure, sentir les coses, perquè llavors dius, mira, ja sé una pista, però en general, mira, jo fa 4 mesos que el vaig acabar. El vaig llegir en 3 o 4 dies. És que, juro, que t'enganxa i t'emociona. I vaig plorar molt. Vaig plorar molt perquè hi ha l'amor en què expliqueu. És sincer, és honest, el vius, no? I per tant, és meravellós. És que parlaria de moltes més coses, però més que calli, perquè si no, se m'ho calli. És una novel·la coral, molt coral. I també de molt amor, però un amor, no un amor romàntic, enganxifós, no, és un amor molt planer, molt de temps i molt sa, molt bé. M'heu parlat dels dolents de la novel·la. Em fascinen, els dolents em fascinen. No diré quins, a mi sí. Jo vaig disfrutar amb els dolents de la pel·lícula. Amb la mare, també. També. I el germà... El millor, el millor. Jo crec que és millor que la... Per ningú surt un oficial nazi que diria que tio, i en canvi és un caballero. Sí, exacte. No diguem... No passa res, però ostres!